Llarga distància? Sí, digui. Aquí també 4 enters en mitja hora, però repeteixo que no hi ha motiu d'alarma. No, això mai. Les meves ordres han de complir-se al peu de la lletra i per tots els mercats. Passi el que passi, compri. Res més. Segueixen les males noves? Així ho sembla. Greus? Pitjors les he conegut i he sabut defensar-me. Quan es veu d'on ve el cop és més fàcil d'evitar. Si et limitessis a defensar-te, però et conec. No ets home que es resigni a encaixar un cop sense tornar-lo. És el que he fet sempre. No sóc cap covard. No és problema de valentia, sinó de xifres. Quan han pujat avui les accions de la Canariense? 14 enters més. Els mateixos que hem baixat nosaltres. I fins quan pots resistir la baixa? No m'importa el límit, ja que és una baixa fictícia. El joc està ben clar. O la Canariense o jo. Veurem l'últim qui riu. Ells es poden permetre el luxe de perdre molt per tal d'enfonsar-te. No és sols una empresa que lluita per defensar els seus interessos. És un home que t'odia. En Josep Mendel. En Josep Mendel. Un aprenent. Els primers negocis bruts que va fer la seva vida, jo els hi vaig ensenyar. Jo li faré respectar el seu mestre. Però avui és el gran conductor de la indústria i la banca. Sap somriure en els salons i les dones l'admiren. Sense ironies, Ricard. És un joc molt perillós i pots dur a la fallida molta gent que t'envolta. No puc perdre el meu temps pensant en els demés. Tens por? Per tu. Ets un home apassionat, capaç de jugar-te la vida a una sola carta. Ell no. Té els ulls freds, camina a poc, però sempre arriba allà on vol. No et creia tan pessimista. Què m'aconselles? Rendir-me? Fer un pacte. Amb en Mendel mai. Ell ha volgut la guerra, doncs la tindrem. I per favor, deixem això. No em sembla massa elegant per tu. Per què no em vas telefonar, Ini? Després d'un dia tan atrafegat, vaig suposar que et convindria descans. Vaig sopar amb unes amigues al Claridge. No hi ha telèfon al Claridge? No vaig voler despertar-te. Que és estrany. Mai m'ha agradat aquest local. És on sol reunir-se la gent d'en Mendel. Què vols dir? Siguem clars, estimada. Fins ahir mai havies vist aquest home. On vas adonar-te que en Mendel té els ulls freds? Ricard, una escena de gelos ara? Permís, senyor. Ja demanant res. Com que el senyor du 3 nits sense dormir, m'hi permès. Provi-ho i m'ho agrairà. Però compte que fa somiar dret. Mercè, Joan. El director del banc i una consellera l'estan esperant. Tranquils? Desencaixats. El senyor director ha encès 3 cigars seguits i no se n'ha fumat cap. Que passin. Serà millor que et retiris si no vols assistir a una sessió borrascosa. Per favor, mantén-te serè. En aquells moments, qualsevol consell és d'agrair. Per què em mires així? No sé, et trobo molt estranya avui. Massa serena, potser. En fi, estimada, serà que ens anem fent vells. Pensa-ho, Ricard. Pensa-ho. Endavant, senyors. Seguin, sisplau. Res de nou? Masses coses en poc temps. Ha vist les últimes cotitzacions? Ahir van tancar 180. Avui hem obert a 160. I des d'aleshores... No ho sé, hem baixat 14 enters més. Perdó, 18 en aquest moment. Dintre de poc seran 20. Potser 30. He sortit de borsa quan es llançaven al mercat 4.000 accions més. He vist el desconcert general dels seients i de 100 petits accionistes. Les xifres fonent-se a les pissarres. No obstant, els puc garantitzar que és una falsa alarma. Una alarma es pot tallar amb un cop d'audàcia. Contra el pànic no hi ha força humana que resisteixi. Aquesta és la paraula. Resistir. A qui afavoreix aquest pànic? En Mendel. Per això el paga. Quan les nostres accions fossin a terra, ell vindria tranquil a recollir-les i faria seva l'empresa. El joc està ben clar. És a dir, que vostè s'entès de no veure en tot això més que una falsa especulació? Ho he fet moltes vegades i conec el parany. La premsa comprada,
Els sabotejadors a sou, els rumors alarmistes... Desgraciadament no tots són rumors. També hi ha realitats. La vaga s'extén, a la refineria s'amenaçant el tancament. Es compra els líders. Caldrà doblar el preu que els hi hagi ofert en Wendel. I els nostres jaciments de petroli més enllà de la frontera? El cop d'estat nacionalista no reconeix els interessos forans. Els nostres pous seran expropiats fixant ell els preus. Propaganda política. El petroli no té pàtria. No és cap amenaça, és una realitat. La nova està confirmada per la nostra agència. Vegi aquest telegrama. Quan això s'esmenti a borsa, la baixa serà total. Hem de saber el que puguem abans de que sigui massa tard. Resumint, què m'aconsellen? Entregar-nos en Wendel? Avui encara podem pactar. Demà estarem lligats de mans i peus. Això mai! Mentre jo tingui la direcció de l'empresa, la meva ordre és resistir. Amb quin capità? En aquestes condicions, el meu banc no pot concedir nous crèdits. També vostè ha perdut la fe en mi. I qui pot tenir-la? Quan el crit d'alarma ha sortit d'aquest mateix despatx? Aquestes 4.000 accions venudes darrerament són de la senyoreta Enriqueta, la seva pròpia amiga. No és possible. Ahir la vam veure sopar amb Mendel al Clarins. Menteixen. Qui l'ha vist? Nosaltres, senyor Jordan. Llavors vostès també hi eren. Ara veig clara la jugada. El vaixell s'enfonsa i les rates es donen pressa per fugir. No és això? Doncs no, senyor. Jo sabré redreçar-lo de nou. I si l'empresa em nega els diners, lluitaré amb els meus fins l'últim cèntim. Pensi-ho bé. Pot ésser la ruïna. Els accionistes demanen la seva dimissió. Prou! Vagin a agenollar la seva por als peus d'en Wendel. Per la meva part sols tinc una paraula. Lluitar. O tot o res. És la meva darrera decisió. Molt bé. També nosaltres decidirem. Anem. Adéu. Covards. Covards! I elles? No em pensis més, Ricard Jordan. La teva amant t'ha traït. Els teus amics també. Estàs a punt d'arruïnar-te. T'espera potser la presó. En aquestes condicions, l'únic que pot ajudar-te sóc jo. Qui és vostè? Un vell amic. Quan eres un infant i tenies fe, somiaves amb mi alguna nit. Te'n recordes? Crec que he vist aquesta cara alguna vegada i no sé on. En un llibre d'estampes que tenia la teva mare i que parlava del cel i de l'infern. Recordes? Pàgina 5, a l'esquerra. Enmig d'una boira de fum i amb una capa vermella. I era el vestit de l'època. He hagut de canviar de tramoia i posar-me al dia. No. Sí, Parlem seriosament, per favor. No voldrà fer-me creure que estic tractant amb el... sí, digue-ho sense por. Amb el diable en persona. Desconegut, senyor. Jo no sé de quin manicomi s'ha escapat ni què es proposa, però li adverteixo que ha escollit un mal moment. Dolent? Per què? No estaves desesperat quan he arribat? Això sí, pot jurar-ho. Jo sempre trio pels homes aquest mal quart d'hora que vosaltres escolliu per les dones. Però això és absurd. Vostè no pot ser real. El diable no és un personatge de carn i ossos. És una idea abstracta. I no obstant, aquí em tens. De tant en tant les idees abstractes necessitem sortir a estirar les cames. No pot ser. Una aparició en aquest temps i amb aquest aspecte de burgès de província. En realitat, hi ha 3 diables diferents,
Un aristocràtic i subtil per temptar els reis i els sants. Un altre, apassionat i popular per ús de poetes i camperols. Jo sóc el diable de la classe mitjana. Ara m'explico el vestit i la carpeta de negocis. No li sembla massa naturalitat? La naturalitat sempre està bé, inclòs per al sobrenatural. Amb permís. Prou de bromes. O vostè es retira ara mateix o faré que el treguin d'aquí. Ai, crec que perdràs el temps, però intenta-ho. És inútil. Tot com facis no servirà de res. Joan! Joan! No et cansis. Mentre jo sigui, ningú es mourà ni escoltarà la teva veu. El temps mateix deixarà de transcórrer. Llavors és veritat. No estic somiant. Aviat te'n convenceràs. Seu tranquil i parlem com dos bons amics. Si no hi ha cap més remei. Un cigarret? Ai, no, Mercès, el fum em fa mal. I bé, es pot saber a què he vingut? Vinc de la borsa, on hi tinc tants clients, i he vist el teu problema, i et vinc a proposar un negoci, naturalment, un negoci espiritual. Tu sempre tan romàntic. Sempre. És el meu destí. Mentre vosaltres us preocupen les coses materials, jo segueixo preocupant-me de les ànimes. I creus que la meva val la pena? En aquest cas sí. Es tracta d'un experiment. No crec que perdre la meva ànima et sigui difícil. La pobra deu estar bastant perduda ja. En efecte, segons la fitxa que tinc, està ja quasi madura per la condemnació, però encara hi manca una empenteta. Menys mal. La teva llista està plena de traïcions i escàndols. El dolor humà no t'ha commogut mai, ni has respectat la muller dels altres, ni has guardat mai la fe jurada. Referent a no codiciar el bé dels altres, millor no parlar-ne, veritat? Sí, seria molt llarg. En una paraula, tot el que la llei et mana respectar ho has atropellat. Tot el que et prohibeix ho has fet. Fins ara, sols hi ha un manament que t'ha detingut. No mataràs. És un crim el que vens a proposar-me? Exactament. L'únic que no tens a la llista. A través de fer-lo, i jo retornaré a les teves mans les regnes del poder i tots els teus diners. No. Mercès, sé que ha caigut molt baix, no ho nego, però un crim és massa. Estàs segur de no haver-ne comès mai cap? Hi ha crims sense sang que no són el codi. Per exemple? Per exemple... Quan eres un infant pobre, cercaves en el moll plàtans podrits per saciar la teva fam. 30 anys després feies tirar al mar centenars de vagons de plàtans per fer pujar el preu. Què en dirien d'això els nens famolencs que segueixen voltant pels molls? No puc parar-me en sentimentalismes. El cor és un mal negoci. D'acord, deixem els sentiments i anem a les xifres, que és el teu fort. A la teva empresa treballen 3.000 homes, respirant el gas de les mines i el fum de les fàbriques. Segons estadístiques, tots ells moren 5 anys abans del normal. 3.000 homes a 5 anys són 140 segles de vida arrebatada. Tampoc d'això jo en tinc la culpa. Jo no vaig inventar el sistema. Però vius en ell còmodament. I tot això sense comptar els que la tos els deixen plena joventut i els que, gràcies a tu, engendren fills raquítics. Gràcies a tu.
I els vells prematurs i els mutilats. Tenim els millors hospitals al país. Ai, el de sempre. Primer fabriquen els malalts i després els hospitals. Entenem-nos. Has vingut a perdre la meva ànima o a donar-me una lliçó de moral? Però que consti que aquests mals que m'acuses no sóc responsable jo sol. Som molts. Tots. No et manca la raó. Jo diria que són crims anònims de responsabilitat il·limitada. Exacte. Per això vinc a proposar-te'n un que sigui exclusivament teu, amb plena responsabilitat. És inútil. No mataré. No mataré. Calma, un home de presa com tu ha d'escoltar les condicions. Per bones que siguin, una cosa és passar de tot i l'altra molt diferent és matar amb les pròpies mans. I si no fessin falta les mans? Què vols dir? Que el fet material no m'importa. N'hi ha prou amb la intenció moral. Posa tu la voluntat de matar i jo m'encarrego de la resta. No me n'enfio. Un negoci amb tantes facilitats sempre és sospitós. Veus, ja comences a interessar-te. I qui no? Si la víctima cau lluny sense que jo l'hagi de veure, què pot importar-me? Ho esperava. Per patir pel dolor dels altres fa falta imaginació. I tu no la tens. Et proposo un negoci net. Sense sang? Sense sang. Acceptat. La proposta és temptadora, però qui en respon de tu? Mai he trencat cap pacte. Jo et prometo que ningú ho sabrà. Ni hi haurà llei humana que et pugui donar càstig. Diuen que els criminals somien amb les víctimes. Tu no. Ni tan sols hauràs de conèixer-la. Pots triar un home qualsevol, a qualsevol indret de la terra. Quan més lluny, millor. Per cert, aquí, al costat del mar, un petit poblet de pescadors del nord. Has estat al nord alguna vegada? Mai millor. Conèixer un paisatge és gairebé conèixer l'home. Fes un esforç mental i segueix-me. Fixa't, ja és de nit al poblet. Aquí tens en Peter Andersen, un pescador com qualsevol altre. Puja a la costa de casa seva. Fa un vent molt fort. El sents. Concentra't més. Peter Andersen s'acaba de comprar una barca i puja a la pendent molt alegre. Canta una cançó. I la sents. La sento venir. No serà una il·lusió meva. No, en esperit ets allà. Peter Andersen ha begut bastant whisky. La costa sobre la platja és perillosa i fa un vent molt fort que pot fer caure un home. Demà, quan el trobin, tothom veurà que va ser el vent. Què esperes? Posa només la voluntat de fer-ho i tota la fortuna i el poder ompliran les teves mans. I si no en tens prou, et puc oferir també la ruïna d'en Mendel. Què esperes? No sé, no puc. Ha de ser ara mateix. Ricard Jordan, tanca els ulls, és el moment. Què he de fer? A una signatura n'hi ha prou. A la fi del camí hi ha una finestra amb llum. Peter, aixeca la mà per saludar. Firma ara, és el moment! Pobre Peter Andersen. Ja està. Sí. Veus que senzill? Un cop de vent i daltabaix. Un pescador menja el poblet. És cosa de tots els dies. En quant als teus negocis, aviat rebràs bones notícies. Espera. Qui ha fet aquest crit?
En Peter no estava sol. Ho he sentit perfectament. Fou un crit de dona. No preguntis. Quants menys detalls, millor per tu. Però aquest crit... Si almenys no hagués sentit aquest crit... Ja comencem. No oblidis les teves pròpies paraules. El cor és un mal negoci. De totes maneres. Pobre Peter Andersen. Cantava com un enamorat i semblava tan feliç. Moltes mercès. No pot ser. Encara que ho hagi vist amb els meus propis ulls, no pot ser. Joan! Joan! Senyor? Deté aquest home. Que no s'escapi. Aquí, senyor. L'has d'haver vist, acaba de sortir. Impossible, jo estava aquí al darrere. I no l'has vist. Vestit de negre, amb barba, i duia una carpeta. Puc jurar-li que aquí no ha entrat ni ha sortit ningú. Em faràs creure que estic boig. I el vent? Tampoc l'has sentit? Vent? Al jardí no es mou ni una fulla. I una cançó. I aquest crit de dona aquí mateix. Si el senyor em permet un consell, crec que li convé dormir. Ja li he dit que la beguda que havia preparat era per somiar despert. Tant de bo que només fos un somni. Però ho he vist tan clar. Digue'm, Joan, tu creus en el diable? No crec que el senyor tingui dret a fer-me aquesta pregunta. La llibertat de consciència està garantida en la Constitució. Perdó, no he volgut ofendre les teves conviccions. No obstant, és estrany. Molt estrany. Per què ha de ser estrany? El senyor du 3 nits sense dormir. Té els nervis desfets i ha begut 2 gots. 2? I qui t'assegura que jo els he begut tots 2? La senyoreta hauria deixat una petita mostra de carbí. Encara que modesta, jo també tinc la meva experiència. És que jo no recordo haver begut més que el primer. Tranquil·litzis, després del primer no hi ha qui recordi els demés. Tens raó. Tot pot explicar-se per les lleis naturals. A més, seria tan absurd, tan irreal. Mercè, Joan, no saps el pes que em treus de sobre. No val la pena, conec el meu ofici. Aquest guà és del senyor. Un guà negre? Per fi un bri de realitat? Què em dius ara? Quan tu somies amb una pomera, et trobes una poma al despertar? No és corrent. Doncs aquí hi ha la poma. Si aquest guà que veiem els dos és de veritat, vol dir que també fou veritat la mà i l'home de la mà. Li passa alguna cosa al senyor? Res que tu puguis entendre. El que ha passat és un misteri. I el misteri no està previst a la Constitució. Pots retirar-te. Digui? Sí, jo mateix. Digui. Ja? Sí, ho esperava, però no tan aviat. Suspenguin totes les compres fins a nova ordre. Mercès. Ricard! Oh, quina alegria trobar-te sol. He vingut corrents, volies ser la primera en felicitar-te. Que he triomfat? Si no ho sabés, en la teva presència ho comprendria tot. T'ho han dit? Sí, un canvi total a la borsa i els nostres valors pugen sense parar. Si ho haguessis vist. Un espectacle emocionant. De repent, és com per creure en miracles. Tanta alegria m'estranya. Sobretot quan tu vas jugar a vendre i jo a comprar. Em varen fer creure que tot estava perdut i vaig fer l'intent de salvar alguna cosa, pensant en tots dos. Molt generosa, però qui eren els dos? Et juro que ho vaig fer per tu. Sols per tu. Mercès, estimada, però amb l'altre no siguis tan impacient. Convé que l'os estigui ben mort abans de vendre la pell. Abans tens el cotxe. És el meu darrer regal. Dec entendre que em llences al carrer. El llenço on vas trobar-te. Salutacions, en Mendel.
Sí. Molt bé, m'aniran informant, d'acord. Senyor Jordan! Senyor Jordan, Sense pressa, senyors. Grans novetats, veritat? el conflicte de la refineria s'ha resolt. El comitè de vaga retira les seves demandes. Els nostres pous de Centroamèrica estan salvats. La puja segueix, la bossa imparable cap amunt. Res més? Això és la primera part. El més gros encara ha de venir. Sí? Sí. Meravellós. Senyors, els pous d'en Mendel estan cremant. Fantàstic! S'ha de fer pública aquesta nova immediatament. No només un cervell com vostè podia preveure una jugada així. No esperava menys de vostès. I bé, què venen a cercar ara? Tots heroicament ajudar el vencedor? Jo sempre vaig confiar en vostè. Sols volíem aconsellar-lo. No tinguin por per les seves engrunes. La roda de la fortuna està movent-se i res pot deturar-la. Però hi haurà prou diner al món per ofegar aquesta sang? Sang? A on? Allà, en una platja ignorada d'un petit poblet. Demà, un estol de gavines ens mostrarà el lloc i algun infant serà el primer en trobar-ho. A vostès pregunto, homes que tot ho compren i tot ho venen, quan val treure's de la vida un crit de dona? Quin riu d'or pot tornar la llum a aquests ulls on s'hi estan refredant les estrelles? Serenitat. Són els nervis. I què desitgen encara? No comprenen que en aquest moment el que vull és estar sol? Sol! Aquest vent, i aquesta veu, i aquestes veus, aquest vent. Tu balles per dinar, tu balles per sopar. Quan es pleguen les tovalles, s'obre el llençol. I quan es plega el llençol, tornem a la taula. I silenci! Ara 2 plats i 2 coberts. Ahir també foren 2 i abans d'ahir també, i així per sempre. Quan érem 3 la casa s'omplia de veus i es parlava de demà. De vegades es vessava el vi i tots reien tirant-hi sal. Des que hi ha un plat menys, la taula és massa gran, manca el plat de l'home, i on no hi ha el plat de l'home ja no hi ha rialles, ni vi ni demà. 2 dones soles, això és tot, unes tovalles fredes, uns llençols freds i silenci! Maleïda la llar de 2 dones soles. Àvia! Tu, ja era hora. Em creia que t'havies oblidat del camí d'aquesta casa. T'he sentit des de fora i no m'atrevia a passar. Creia que hi havia algú de visita. Parlava amb mi mateixa i gràcies. Com que parlaves tan alt. I que vols que em faci de les paraules que tinc dintre? Menjar-me-les? A volar, encara que ningú les senti. El que no es diu es podreix per dintre. I el teu marit? A casa, treballant. Quan menys el deixis sol millor. Tu un temps ençà, Cristian veu molt, com també. I el nen? Està bé. Està bé, està bé. Això és el que saps dir del teu fill. No li que pots allà una a la cua del gat.
No fa soroll amb els esclops, no tira pedres a les gavines. Fins aquí podríem arribar. Els fills dels meus nets solament estan bé. Però, àvia, si ahir mateix el vas veure. El meu treball vaig tenir, que ja no tinc les cames per pujades. I si jo no pujo, ben poc baixeu vosaltres. El podries dur amb tu. Anava de pas, no sabia si entraria. No fora la primera vegada que ets veig passar de llarg amb el cap baix. No és per tu. I llavors per qui? Per la teva germana? És a casa? Podant l'hort. La crido? No, deixa. Prefereixo dir-t'ho a tu sola. Qualsevol diria que li tens por. És la teva germana la que et fa rancúnia i passar de llarg? Estela no és la mateixa d'abans, d'ençà la mort d'en Peter. A tots ens mira com enemics, com si algú tingués la culpa de la seva desgràcia. S'ha de perdonar els qui sofreixen. Ella va restar sense res. Tu tens tot el que li manca per ser feliç. I a la teva taula hi ha sempre el pa. Creus que en tinc prou? Tot el que és meu em sembla poc per donar-li, però no vol res de mi. Ni de tu, ni de ningú. El sofriment dels pobres és molt orgullós. Entens ara per què moltes vegades passo de llarg? Em dol veure ma germana cosint les xarxes dels demés, o treballant la terra com un home, o fent talles de vaixells a les nits d'hivern. Ella sempre diu que la millor manera de recordar els morts és ocupant el seu lloc. Per què condemnar-se a aquesta soledat? La meva casa és gran, allà podríem viure tots junts. Ella, fugir d'aquestes parets, mai. Un dia li vaig proposar llogar l'habitació enfront del mar. Sempre hi ha un foraster que pagaria bé, tampoc. Ni sortirà d'aquí, ni vol que cap estrany miri per la finestra que en Peter es guardava. I fins quan pot viure així? Tirar endavant una casa amb les xarxes penjades i una barca que no surt al mar. No és treball d'una dona. Ja fa quasi 2 anys i fins ara, mal que bé, anem sortint endavant. No, àvia, tu saps tan bé com jo. El lloguer de l'hort no s'ha pagat i l'únic que teniu per respondre és la barca. No ens la prendran. La defensarem amb ungles i dents. No hi ha més que una solució. Pagar. 50 corones és massa per una casa sense home. A la meva n'hi ha un, fort i valent. Això venia a dir-te. La barca d'en Peter està salvada. Vosaltres ho heu pagat? I t'amagues de la teva germana per dir-ho? Si ella sabés que els diners són nostres, potser no ho acceptaria. Llavors, què m'esteu amagant? Què ha succeït entre vosaltres dues? Per la meva part, res. Per ella... Tant de bo fossin imaginacions meves. Digues, àvia, no t'ha dit mai res? De qui? No sé, de mi o d'en Christian. Del teu marit? Què té a veure ell amb el teu marit? Era company d'en Peter, sempre estaven junts. Companys, sí. Amics no ho foren mai, ja ho saps. Per què recordes això ara? Coses que em volten pel cap. Ja ha passat. Així, filla, així. Si alguna cosa et rosega l'ànima, calla i que es podreixi dintre. Com ella, com tots. Silenci, sempre silenci. I jo aquí enmig, plena la gola de paraules, sense tenir amb qui compartir-les. Tot el que volia dir-te, ho he dit ja. El que et demano és que l'Estela no se n'assabenti. Que no? Ha! Quan entri per aquesta porta? Bona sóc jo per amagar les coses. Bones. Ja el tenim aquí. Bones. Li has sentit mai una salutació completa? Bones. Les tardes les hi poses tu. Juraria que no has venut res. Juraria bé. Ni una talla. Amb tanta gent que ha arribat en el vaixell avui. I quina gent! D'aquells que viatgen per plaer i porten diners nous que sempre valen més. Miren, passen, tornen a mirar. Els forans només venen a mirar. I tu, quiet, com un mort veient-los passar. Quan la mercaderia no els entra pels ulls, els han d'entrar per les orelles. Cadascú és cadascú. Serà que un no serveix? Ni un, ni mig, ni res. Fer-te fer de venedor a tu, amb aquest aire de llargandais tis i esquerrà de les dues mans. Sense vassallar, Sense vassallar, que un aguanta, i un dia rebenta, i a veure què passa. Tant de bo. Més et valdria rebentar que estar amb els braços aplegats. Però res.
Si quan et van batejar, en comptes de sal et van posar sucre. No és seva la culpa. Ja no es venen aquestes coses com abans. Avui les fàbriques t'ho posen a casa i molt més barat. Quan n'has demanat? El que em vau demanar, és 10 corones. Sense rebaixar, naturalment. Així tot sembla car, si em deixessin a mi. Mira. Quan val aquest barquet? 15 corones, senyor. Fusta de vet. I encara fa olor de bosc. És molt car. Miri, per vostè li deixo un 12. I perdó, és molt, molt. Són nits de treball de dona amb les mans fredes. No en dono més de 10. 10? 10. Aquí el té. I ja està venut. Doncs jo no hi veig la diferència. Amb més o menys paraules, el preu és el mateix. I és que les paraules no valen res. Si el diumenge, en comptes d'emborratxar-te, haguessis anat a missa, hauries sentit el que deia el capellà. Quan Jesús de Galilea va enviar els seus deixebles per tota la terra, que eren uns pobres pescadors com nosaltres, no els va donar l'espasa o el cavall, no, els va donar la paraula. I amb la paraula, mira el que van arribar a fer. Vendre no he venut, però parlar sí, Amb qui? No el conec, un passatger del vaixell. Era baix a la platja mirant muntanya amunt molt fixament. M'ha preguntat, fa vostè aquests barquets? Jo no, la muller d'en Peter Anderson, li he dit. I fins m'ha semblat que li tremolaven els llavis de tan sorprès que ha quedat. I ha repetit 2 vegades en veu baixa, Peter Anderson, Peter Anderson. Que estrany. I després? Després, com si conegués el poble, m'ha dit, la casa és aquella al final de la platja, veritat? Sí, senyor, aquella és. Llavors s'ha quedat mirant i això és tot. I això és tot, capsigrany. Arriba un home que ve d'altres terres, que ha conegut en Peter, que pregunta per casa seva. I aquí el deixes com si res. Estela! Estela! Adéu, àvia. No et moguis d'aquí. Quina pressa t'ha entrat de sobte. És tard ja. El nen estarà sol. Que t'esperis, et dic. Te n'anaves perquè arribo jo? Se m'ha fet tard. No és mai tard per aclarir les coses. Així és que parleu clar i bé, i que s'acabin els malentesos. Per què em cridaves tan esverada, àvia? El tio Marc on té la culpa? Imagina't que ha arribat un home al port, amic d'en Peter, preguntant per la casa. I aquí ens tens sense saber qui és, ni què vol, ni per què ha vingut ni on va. Un amic? Jo no he dit que fos un amic. Sols he dit que sembla conèixer el nom i la casa. D'on ve? D'on vols que vingui? Del sud? El sud no és cap lloc, àvia. És alt i prim? Té el cabell roig i els ulls blaus? A que no? No, Veus? Del sud. Em diràs a mi el que és el sud. Potser Peter havia navegat per mig món i tots els que el coneixien l'estimaven. No la sents? Que esperes que no corres a cercar aquest home? ningú no m'ho ha manat i vaig. Vés-hi. La casa d'en Peter sempre romandrà oberta pels seus amics. Un amic que ve de Sista aquí Sapon i nosaltres sense res hem d'obsequiar-lo. Hem d'arranjar la casa, encendre el foc, fregar els metalls. I parlant d'altre, què m'has encarregat que no digués a ta germana? Ah, sí, el lloguer de l'hort, ell ha pagat les 50 corones. És que no pots estar callada? Callar jo? No, filla, no. Ja hi haurà temps quan tingui un metre de sobre de terra. Ai, si pogués cantar i volar al mateix temps, com les campanes i els ocells. Per què ho has fet? Sempre t'he dit que sóc prou forta per sostenir la meva casa. No ho faries tu per mi? No ho has fet sempre. Quan les dues érem solteres no hi havia res teu ni meu. Tot era de totes dues. Ara és diferent. Aquella casa de la dona casada és del marit. En Christian no ho sap. Són estalvis meus. Has disposat d'aquests diners sense ell saber-ho? Els diners eren meus. I per ajudar-te ho faria tot.
Em faràs l'ofensa de tirar-me'ls a la cara? No, Frida. Te'ls tornaré amb el mateix amor que me'ls has portat. Això és tot, Mercès. Et faig nosa. Al contrari, t'ho agraeixo. Fa molt de temps que no ens vèiem. No és meva la culpa. Però quan vinc et trobo tan llunyana. Jo parlo i ni tan sols m'escoltes. Com si pensessis en una altra cosa. Per mi no hi ha altra cosa. Sempre estic en la mateixa. Per què aquest afany de tormentar-te? D'altres en el poble es passà abans el mateix que tu i saberen resistir. Hem de respectar la voluntat de Déu. Elles podien creure-ho així, però la mort d'en Peter, Déu no la va voler. Qui empeny el vent? No fou un cop de vent que el llançà al barranc, fou la mà d'un home. Segueixes pensant que va haver-hi un culpable. Jo ho vaig veure des de la finestra, però de res em va servir cridar. Va ser de repent, com un llampec. Algú el va llançar sobre d'ell a traïció i va desaparèixer en la nit. Per què no vas dir-ho al jutge? No podia jurar qui va ser. I si pogués, la por no em deixaria dir res. Tu saps com tots volíem en Peter. Si jo mostrés un culpable, el poble el llançaria pel mateix barranc. Potser fou un engany dels teus ulls. El vent fa moure les branques dels arbres. Era un home! És l'únic que sé. Un home de carn i ossos. Però qui? Quan dormo apareixen en els meus somnis, un a un, com una processó de fantasmes. Uns es fonen al passar, altres queden quiets amb els ulls baixos i amagant les mans. A tots els demano la veritat, però ningú respon. Ningú és compassiu amb el sofriment d'una dona sola, amb el somni ple de preguntes. Entenc que t'apartis de tots. Però de mi per què? De la teva porta a la meva hi ha 100 passes per venir jo. Per venir-hi tu és com si hi haguessin 100 quilòmetres. Vull viure aquí clavada com aquest rem. El poc que em resta, tot és aquí dintre. No sóc res per tu. Tu no em necessites. Tens el teu marit i el teu fill. Sembla que ho diguis amb recança. Com si al veure feliços els altres s'augmentés la teva desgràcia. Pots creure de mi això? No, Frida. Mai he envejat res dels altres. I referent a tu, abans em tallaria la mà que fer-te mal. Llavors, si no tens res en contra meu, per què et negues a posar els peus a casa meva? És per en Christian? Contesta! En Christian és una altra cosa. Els que no foren amics d'en Peter no poden ser-ho meus. Per Déu, creia que ja era hora d'oblidar ressentiments. Són coses del passat. Deixem-ho estar. No, Estela. Encara que ens dolgui a les dues, és millor parlar clar d'una vegada. Tu sempre has cregut que el meu marit odiava el teu. Odi no ho sé. Rivalitat sí. La vida els enfrontà moltes vegades. La primera per tu. Abans del teu compromís amb en Peter, en Christian sols tenia ulls per la teva finestra. A què ve recordar velles històries ara? Si llavors va haver-hi gelos entre ells, i ja no compta. El mateix dia ens casàrem les dues i després de la boda tornaren a ser amics. Però la rivalitat seguia en peu per qualsevol motiu. Quan sortien al mar, Peter era el millor pescador. Quan cantaven a la capella o a la taverna, la veu d'en Peter era la més bonica. Avui es barallaven i demà tornaven a ser amics. I després fou la lluita per la barca. Els dos somiaven la mateixa. Tots dos treballaven dia i nit per aconseguir-la. I la feu seva, el que més va treballar i més la necessitava. Aquest dia varen renyir per última vegada. Fou la nit que en Peter va morir. Tu ho has dit abans. Primer gelos per la mateixa dona i després gelos de pescador per la mateixa barca. Això és tot. Pots acusar en Christian de res més? L'he acusat alguna vegada? No et pregunto el que dius en veu alta. El que vull saber és el que et corrou per dintre. Tranquil·litza't. No tinc res contra en Christian. Res! I si res tingués, l'ombra del teu fill i la teva em farien emmudir. Estela, te n'adones del que acabes de dir? Res! Jo no he dit res! Has parlat sobradament i ja és tard per tornar enrere.
Aixeca el cap, mira'm. Per què feres esment abans que varen renyir la mateixa nit que en Peter va morir? El que més vulguis. Calla! Qui és l'home que se t'apareix en somnis? Aquest que desvia la mirada i amaga les mans? És en Christian? Jo no he dit. No volia dir-ho. És ell. És ell. I és la meva pròpia germana qui ha pogut pensar-ho. Perdona, Frida. Et juro que jo tampoc vull creure-ho i que la vida daria per no creure-ho. És més fort que jo. Una no pot estrènyer les dents per no dir paraules. El pensament no el tanca ningú. Tu no saps com he lluitat contra aquesta idea que em crema. Els crits que he ofegat contra el coixí repentint-me. No pot ser en Christian. En Christian és bo. La dolenta ets tu, dona de sang amargant. Em tornava a dormir i allà estava en Christian com un llampec negre damunt del barranc. Pretens encara que t'agraeixi el silenci? Millor hauria estat acusar-lo legalment. Ell hauria sabut defensar-se. He lluitat per convèncer-me de la seva innocència, però no. Cada pas del teu marit no ha fet més que fer créixer en mi noves sospites. Per què quan en Peter restava estès aquí va ser l'únic que no va venir a veure'l? Per què ara veu, ell que mai havia begut abans? I per què no pot fumar una pipa sense tremolar-li la mà? Prou, no puc sentir-te més. No te'n vagis. Potser ets tu més de llàstima que jo, però des d'avui els nostres llaços s'han trencat molt a fons. Què més puc esperar? Quan he sortit de casa i he deixat un home que era tota la meva vida i la meva fe, i el que podia besar amb la rialla a la boca. Ara hi torno, amb un silenci trist. I ets tu qui es tallaria la mà abans de fer-me mal. Has fet el pitjor que podies fer-me i el més inútil, perquè no has aconseguit res per retrobar la teva pau. Però, en canvi, has enverinat la meva. Aquesta és la teva obra. Talla't la mà, Estela! Talla't la mà! Ja està tot net com una plata. Pobres, podrà trobar-nos, però netes. Per què no et canvies el vestit i t'arregles el pentinat? Per qui he d'arreglar-me? No estic bé així? No ho dic per això. Com a dona no has d'envejar res a ningú. Ni jo, quan tenia els teus anys, era millor dona que tu. Però els homes tot es fixen. I més els forasters que porten els ulls nous. Les coses que aquest haurà vist. Viatge, gent, coses. Estàs molt nerviosa per aquesta visita? Quasi res. Després de tanta soledat, pensar que entrarà per aquesta porta un home que ve de molt lluny i escoltar a casa passes d'home i sentir la veu d'un home. No sents la meva, de veu? Què val la conversa entre dues dones? És com la pluja sobre el mar. Un home és un home. Quan el tens a la vora, fins les parets semblen més segures. Si ells no et miren, ni tan sols t'adones que ets una dona. Àvia! Silenci! Ja ve, ja ve! Estela Anderson, l'àvia. Ell no sé com es diu. Jordan. Ricard Jordan. Com podeu veure, tampoc el senyor és de molt parlar. Així que per la meva part, crec que ja està tot fet. Gràcies, tio Marco. Bones tardes. Ricard Jordan. No recordo haver sentit mai aquest nom. No és estrany. Quan en Peter tornava dels seus viatges, parlava de vaixells, d'arbres, de xemeneies grans o de la gent poc. Li agradava més parlar de les coses que de les persones. Va ser vostè un amic d'ell? Amic no és la paraula. El vaig conèixer només un moment, fa temps, cantant una cançó. Però fou un fet tan important en la meva vida que no podré oblidar-ho mai. Aquest record és el que m'ha dut fins aquí. Ha fet el viatge per ell. No sabia... Sí, ho sabia, però m'atreia l'afany de conèixer el seu poble, les coses que foren seves,
la gent que ell estimava. Les coses són poques. Aquestes 4 parets i una barca inútil varada al port. La gent que ell volia. El poble sencer i nosaltres. Com el pot recordar tant si sols el conegué un moment? Hi ha moments a la vida que valen una vida sencera. I aquell en fou un. La meva fortuna o la meva desgràcia depenien d'una signatura. I el nom d'en Peter Anderson ho decidí tot. El que jo no m'imaginava és que la fortuna i la desgràcia poguessin ser la mateixa cosa. Ell ho va saber? No podia saber-ho, però el cert és que tot el que tinc ho dec a ell. I si em fos possible, tot em fora poc per retornar aquell deute. Mercès pel bon record. Però el que manca en aquesta casa, no hi ha diners al món per pagar-ho. Ho suposava. 100 vegades he estat a punt de fer el viatge i 100 vegades he desistit per por que fos inútil. Això no. Què cercava? Un amic? Doncs aquí en té 2. Si creia estar en deute, amb la seva visita ja ens ha pagat de sobres. Parla tu, Estela, que és la que mana? Que hauria dit en Peter si fos aquí. Sols tenia una paraula. Aquesta és la meva taula, aquest és el meu tabac i aquesta és la meva casa. Són de vostè. No sabré si ho faré. Ha pensat abans si ho mereixo. El que ve de lluny no se li pregunta per donar. Per rebre sí. Això és el que ens ensenyaren els vells. Mercès, senyora. Ho has sentit? Senyora! Que bé que saben dir senyora aquesta gent del sud. Segui, per favor. Així d'en peu, sembla que se n'hagi d'anar d'un moment a l'altre. No està cansat del viatge. En tinc molt de costum. Quan torna a sortir el vaixell? Demà a la matinada. Tan aviat? Però aquest vespre soparà amb nosaltres. No em digui que no. Vol veure alguna cosa? Puc dur-li bona cervesa. Mercès, no tinc set. I fred? Vol que encengui el foc? Tampoc, no es molesti. No està cansat? No té set? No té fred? Alguna cosa de tenir? La gent sempre té coses. No s'ho prengui malament. L'àvia sempre vol obsequiar els nouvinguts. En un moment enllestiré el sopar. Això sí, no hi ha més que sardines i que no faltin, però fresques, del mar a la paella. Li agraden les sardines? Al seu costat estic veient que m'agradaria tot. Mercès. A mi? Mercès, a mi? A vostè s'haurien de donar per la seva companyia, encara que sols sigui per una nit. Posa un altre plat, Estela. Vostè no sap lo trista que és una taula amb 2 plats i que l'un sigui el de l'àvia. 3 plats altra vegada. 3 plats! Sempre és així? Sempre. En el bon temps i en el dolent. Hi ha arbres que mai perden la fulla. Són vostès un poble tranquil i fort. Venim. He vist moltes noies fent treballs d'home i cantant al mateix temps. Totes tenien un clar somriure i els ulls blaus. És de tant mirar el mar. Li agrada aquest país? Acabo de conèixer-lo i ja voldria que fos el meu. Gràcies. El tio Marco m'ha dit que vostè també treballa, i molt dur. No és cap maledicció. I què faria si no? Però més del que pot resistir, inclús cultivar la terra. Tinc un tros d'hort del que mengem, aquí mateix. Abans feia aquest treball. No era necessari. Quan vivia amb Peter, plantàvem flors. Després hem hagut de sembrar-hi de tot. El més trist de la casa on manca l'home és que els jardins s'han de transformar en horts. Per què es nega a acceptar la meva ajuda? Amb el que jo he gastat en una nit, puc comprar el que aquest hort pot produir en 100 anys. La seva nit és seva. El meu treball és meu. I m'ajuda a recordar. Sembla que vostè no és molt feliç amb la seva fortuna. De què em serveix? Ja ho veu. Ni puc estolviar amb ella uns esforços de dona, ni comprar una hora de somni tranquil. Té coses per oblidar. Tant de bo pogués. El temps l'ajudarà. I els viatges? Va molt lluny? No m'espera ningú. M'agradaria perdre aquell vaixell demà i esperar aquí el retorn. No s'hi acostumaria. El poble és molt petit i té molt poc per veure. És tan poc el que necessito i tan difícil de trobar. Descans. Qui sap si no és aquí la pau que vaig cercant. Quan triga a tornar al vaixell? 2 setmanes. Miri, si en té prou, amb una taula de pi i una finestra al mar, a dalt hi ha una habitació buida. En aquesta casa. I és vostè, Estela Anderson, la que m'ofereix el seu sostre?
Sempre procuro fer el que ell hauria fet. Per què abaixar els ulls? No sé, és tot tan diferent. Vinc d'un món on tot es fa per diners, fins al més covard dels crims. Allà, a un desconegut se'l mira com un enemic possible. En canvi, vostè no em pregunta qui sóc, ni d'on vinc per obrir-me la seva porta. Comprèn ara per què he baixat els ulls. Són 40 anys de vergonya que m'han pujat a la cara. No pensi ara en això. Ha estat sempre ric vostè? Sempre no. De petit vaig passar gana. I ara estic començant a recordar-ho. Llavors tot serà més fàcil. Sé que la seva barca és la més formosa del port i que molts serien feliços de comprar-la. Abans demanaria almoina, pels carrers, que vendre aquesta barca. Fora com vendre-la ell. Conec la història. En Peter la va comprar el mateix dia que va morir. Que senzill. És dir, la va comprar. Una sola paraula i ja està. Però quants dies de cansament i quantes nits sense dormir representa. Quan no es podia sortir a la mar, en Peter treballava al bosc amb la destral. Per la nit, junts fèiem aquestes barquetes, però tot era poc. Un dia haguérem de suprimir el vi a la taula, un altre el tabac. Fins les monedes de la boda hi vam haver de posar, però el piló no creixia. Aquest petit piló de plata, capaç de destrossar un home i que tot plegat cabia en un mocador. I per fi arriba el gran dia. Jo no sé com deu ser el tremolor de la dona que espera un fill, però li asseguro que no pot ser més gran que el que jo tenia en aquell moment. En Peter va baixar al port, feliç, amb la camisa neta. Jo havia parat taula i vora el plat vaig tornar-li a posar la seva pipa ben carregada. I jo l'esperava darrere els vidres amb un alegre bronzí d'abelles dins de les venes. Des de lluny el vaig sentir venir, cantant, amb aquella veu plena i agradable d'home sencer. Al tombar el camí, vaig aixecar la mà per saludar-me. I de sobte, allà, davant dels meus ulls, no pogués ser la voluntat de Déu. Déu no hauria escollit aquella nit. Perdoni, no m'hauria de posar així. No hauria de recordar aquestes coses. A la taula que es refreda. M'hauria agradat posar-hi talls de llimona, però sí, llimones aquí. Esclar que amb unes gotetes de vinagre i una fulla de menta gairebé és el mateix. El pa és del dia, portat ara mateix. Aquí, el lloc de l'home és aquest. Així. Vol repartir el pa? Aquí sempre és l'home el que reparteix el pa i beneeix la taula. Mercès, repartiré el pa. Referent a l'oració, per molt que volgués, no trobaria les paraules. Aquesta finestra, àvia! Tanqui la finestra! Són el jovent del poble. Què saben ells, els que canten? Senyor, beneeix en el bosc la destral del que fa llenya. Beneeix al mar les xarxes del pescador. Fes que no manquin en nostra taula el pa i els peixos, com fa el teu fill a la muntanya del miracle. Dóna'ns la pau en el treball i en el somni. I si hem fet mal a algú, perdona'ns com nosaltres perdonem. Així com nosaltres perdonem. No, no, és mentida, és mentida! Jo no puc perdonar! N'he perdonat encara!
Ja ha començat la collita? Les primeres mongetes de la temporada, tendres com gotes de mel, com s'enfilen canyes amunt, buscant el sol. El sol. També jo creixeria, si el pogués abastar. Pensar que hi ha països que tenen sol tot l'any i encara es queixen. Tampoc la boira no està malament. És més tranquil·la. Tranquil·litat, tranquil·litat. En vols més encara? Vas néixer assegut i assegut moriràs. Si jo fos tu, ningú em treia aquest dia de sol, amb el bosque d'ocells cantarins i tots els camins plens de parelles joves. Però tu, sempre en el setè. En el setè, eh? Esclar, en el setè va descansar. No sóc home de festa, jo. Així em van criar i és massa tard per tornar enrere. Si un pogués viure 2 vegades... Tornaries a fer el mateix. 7 vides té un gat i no fa més que caçar rates. No em busqui la llengua, no em busqui la llengua. Per mi ja la pots penjar d'un clau. Pel que et serveix... Vas a pintar-lo? No, aquest el va començar el senyor Jordan i el vol acabar abans d'acomiadar-se. No parlis de comiats. Ja arribarà l'hora sense que la cridis. Quan surt el vaixell? Entrada de fosc. Tan aviat. I tan curtes que són aquí les tardes. Per què ha d'arribar avui aquest ditxós vaixell? Per avui està previst. Ja podria haver-se perdut o passar de llarg. I ha agafat efecte l'hoste, eh? I qui no? Al poble tots són amics seus. Per tots té bona paraula. I quan s'asseu al portal a parlar amb els vells, sembla un de nosaltres. Se sap fer estimar, sí. I mal disposat no és. En 2 setmanes ha après a tirar les xarxes com el millor. I després sempre de bon humor. I te'n planem tots. Amb el món que ha vist i les coses que sap. Un moment. Per aquest costat no anem bé. Com a amic el que es vulgui. Però saber, allò que se'n diu saber de debò, no sap res de res. Que li donaràs tu, lliçons? Oh, no fora la primera vegada. Aquest matí, sense anar més lluny, quan ha vist brotar les roselles a la teulada, m'ha preguntat molt seriós qui es dedicava a plantar-les a la cornisa del terrat. Però qui ha de ser, senyor? El vent? Va, quines coses de dir. Sí, moltes escoles i molts llibres, però no sap distingir un avet d'una pinassa, ni sap si hi haurà tempesta mirant les gavines com volen, ni quan resta per la nit per la inclinació de l'herba. Per saber l'hora, ha de mirar el rellotge, i això és saber, el que ho sap és el rellotge. No, això són coses d'aquí. Cadascú sap les de la seva terra. Sí, doncs deixi'l de nit tot sol al mig del bosc, a veure si és capaç de guiar-se per les estrelles. O és que tampoc no hi ha estrelles a la seva terra? A lo millor són unes altres. Unes altres? Però és que n'hi ha d'altres. Dic jo, Sí, pot haver-hi altres plantes i diferents maneres de parlar, però les estrelles no hi ha qui les mogui. Qui va clavant al seu lloc la polar sabia molt bé el que necessitaven els pescadors. Quina força té el sol després de tant de temps. Sola? En Ricard ve tot seguit. Volia arribar-se al port. Què portes aquí? Maduixes silvestres. N'està ple el bosc. Li han agradat al Ricard? Tot el d'aquí li agrada. Si fins i tot a l'aire voldria donar-li les gràcies. És com un cec que comença a descobrir el món. La primera vegada que vegi l'arc de Sant Martí de nit, es creia que era un miracle. Tio Marco, baixa al port amb ell. Potser que et necessiti. Hi vaig. Per què ha baixat tan aviat? A posar en ordre el passatge i dir adeu als amics. Ja comencen els comiats. Els comiats. Maleït qui va inventar aquesta paraula. La gent sempre hauria d'arribar, anar-se'n mai. Ho sabíem des del primer dia. També sabem que hem de morir i no és cap consol quan arriba l'hora. Ja t'hi acostumaràs. 2 setmanes no és temps per canviar una vida. El temps es mesura pel que es viu. I aquestes 2 setmanes han estat tan plenes. El que et demano
és que ofeguis el teu cor i restis callada. Els homes venen i van, i les dones ens quedem. Em vols dir que tu estàs molt contenta? Sempre deixen tristesa els vaixells que se'n van. Centenars n'he vist passar i mai he sentit el pesar d'avui. No s'hauria de tenir efecte més que els arbres. Aquests no es mouen mai d'aquí. Prou, àvia! La vida d'en Ricard és allà, la nostra aquí. És millor per tots. Jo no dic que es quedi. Ja sé que no pot ser. Però quan ell va arribar, semblava que la casa tingués més finestres. Tu mateixa començaves a veure-ho tot amb altres ulls i ara... De dona a dona, Estela, si fos a la teva mà impedir la sortida... No l'aixecaria. En Ricard se n'ha d'anar. És l'únic que sé. Tant de bo hagués seguit el viatge aquella nit. Tens coses contra ell? Les tinc en contra de mi, que és pitjor. Abans sabia el que volia. Sabia que demà voldria el mateix que avui. Ara, en canvi, no puc pensar tranquil·la en res. No vull seguir així. Vull restar en pau a mi mateixa. Un rem clavat a la porta, seure i esperar. Tot són figuracions teves. No sóc sola de sentir-ho així. Quan estem junts, hi ha una falsa alegria. Tampoc ell no té pau. Com si la consciència la turmentés. No pensaràs que està amagant alguna mala intenció? En Ricard és un home formal. Un bon amic per tu. No, àvia. Els amics vertaders es parlen mirant-se la cara. Nosaltres no. Sempre hi ha foscor entre els dos. Mai m'ho havies dit? Avui mateix, collint les maduixes, es trobaren les nostres mans sense voler i els dos ens hem quedat muts, sense mirar-nos. Jo sí que sé per què no m'atrevia a aixecar els ulls. Però ell, per què restava mut? Sent així, tens raó tu. El que no pots seguir val més acabar-ho a temps. Gràcies. És el que volia sentir-te dir. La roba està preparada? A dalt. Net amb aigua d'herbes d'olor, perquè el record li duri més. Has tancat l'equipatge? Això no és cosa meva. Per obrir equipatges, tot el que vulguis. Per tancar-los, ja sóc massa vella. Sempre has sigut la més jove i la més forta de la casa. No se te n'oblidi, ara a última hora. No tinguis por, que ningú s'adonarà del que sento. No hi ha cap més remei que acomiadar-se? Doncs bon viatge, amic. Després un nus a la gola i tornar a començar els dies dels dies. Amén. Salut, àvia. Parlava sola. M'he d'acostumar de nou. No tots tenen la paciència de vostè. No és paciència. M'agrada sentir-la, de veritat. Almenys ho dissimula força bé. Si jo no demano a ningú que em contesti ni que m'escolti, tan sols em miri i de tant en tant mogui el cap, ja estic contenta. És molt demanar. Té vostè un porta de pànic al silenci. Aquesta és la paraula, pànic. I amb raó. Quan calla el mar? Quan amenaça tempesta. Quan calla el bosc? Quan passen els homes amb escopetes. Sempre hi ha un gran silenci quan en l'aire hi ha perill. Va treballar ara? M'hauria agradat deixar-lo fet, però ja no hi ha temps. Li ha trobat gust al treball? Com si mai hagués treballat a la vida. Què feia allà a la seva terra? Jugava a la borsa. I després de jugar, en què treballava? La borsa no és un joc, és un mercat. Però no com els d'aquí. Vostès venen i compren coses. Nosaltres, el nom de les coses. No ho entenc. Com es pot comprar i vendre blat sense blat? Molt senzill. Per exemple, vostè sembra un blat que no recollirà fins la collita de l'any que ve, però com que fins aleshores necessita anar vivint, jo li faig un crèdit de 100 corones a compte del blat. Aquesta és la carta de crèdit. Entesos? Entesos? Ara bé, si a l'arribar l'estiu la collita s'ha perdut, vostè pot pagar-me en 100 monedes de plata. No és així? Així és. I són les 100 monedes pel valor del blat. Però com que la plata escasseja, el banc la retira i posa al seu lloc un paper que diu val 100 corones. Aquí està el bitllet. I si a l'hora de pagar vostè no té el paper a mà, és el mateix. Em firma un xec pel mateix valor.
I aquí teniu el xec. I comença el miracle. 100 corones del crèdit, 100 de la plata, 100 del bitllet i 100 del xec. 400 corones al mercat i ni un gra de blat. Ho ha comprès? Ara sí. Fa 2 anys va passar per aquí un altre senyor que feia el mateix, però aquell ho feia amb un barret de copa i sortien coloms. El que m'agradaria és que m'expliqués la trampa. Aquí no hi ha trampa, tio Marco. És a dir, no ho sé. I això és la borsa? Senyor, el que inventa la gent quan no té res a fer. Sembla que no s'ho han pres seriosament. La manca de costum. No sé com seran les coses allà al sud, però aquí, el poc blat que hi ha és sempre de veritat. Àvia, àvia, Què? que no has sentat la campana? Que és la campana del far. El bus està en perill. En el mar? Impossible. Les barques no surten fins demà. Potser en un derrupament o un incendi. Corri, corri, tio Marco, a veure-ho. A què? Tampoc ens assabentarien de res. Jo ja aniré. Vostè prepari les seves coses, que es fa tard. Anem. Deixi'm anar amb ells. Puc fer servei. Ja se sent més a poc. Ja es va perdent. Si era un avís de perill, ha passat. Si ha estat una desgràcia, ja no té remei. Era un dia massa bonic per acabar bé. Des que sóc aquí, no n'he vist d'altre més feliç. Semblava una festa amb el port ple de veles blanques, les xarxes brillants de sal. Tothom estava alegre. És el primer dia de sol i es preparen per sortir demà. El vol dels ocells és mostra de que ja pugen els peixos dels mars calents. Demà, totes les barques aniran mar endins. Totes, menys una. Què pot haver succeït? La vida aquí és un perill tots els dies. No voldria anar-me'n sense saber qui ha sigut. Però tant l'interessa? Fa 2 setmanes aquests homes no eren res per vostè. Llavors no els coneixia. El que m'ho va dir ho sabia bé. Per patir en el sofriment dels altres, el primer que manca és imaginació. Un dia llegim que en un front de guerra han mort 30.000 homes. I seguim prenent cafè tan tranquils, perquè aquelles 30.000 vides per nosaltres no són més que una xifra. I no és que tinguem el cor dur, no. És la imaginació la que tenim morta. Abans no ho sabia, això? No. He hagut de venir aquí per aprendre aquesta lliçó tan senzilla, que en la vida d'un home hi ha la vida de tots els homes. M'agrada sentir-lo parlar així. De vegades em sembla que vostè hagi nascut aquí entre nosaltres i que després se'n va anar molt lluny amb la memòria perduda i que ara està començant a reconèixer els seus. Tant de bo fos així. Poder sentir aquesta terra com a pròpia i viure sempre en ella. No es deixi portar per la impressió d'uns dies. Vostè ha viscut 15 dies de vacances, però no sap que és un hivern de 8 mesos amb el gel enganxat als vidres i les nits de 18 hores des de les primeres neus fins que canten els ocells. Perquè no hauria de suportar jo el que resisteix una dona. Jo? És diferent. Des de petita m'hi vaig acostumar i tinc una fe que m'ajuda. M'agradaria poder creure en les coses que vostè creu. Són poques, però les sento molt intensament. Crec que la vida, encara que de vegades sigui amargant, és un deure. Crec que en la terra i en el mar hi ha tot el que necessitem i crec que Déu és bo. Amb això en tinc prou. Estela. La sirena del vaixell. Creia que era més d'hora. És el primer toc. Encara hi ha temps. Temps? Temps de què? Vagi, Sant Ricard. Jo no sé acomiadar-me. Què es pot dir quan els minuts estan comptats? No és vostè la que ha de parlar. El que ha de parlar sóc jo. Vaig venir de molt lluny per dir-li una cosa, sols una. Cada vegada que em feia l'intent, un ús de por i de vergonya em feien mudir. Si ha de ser trista, no la digui. És millor acomiadar-se com bons amics. No puc callar més. Necessito dir-ho i que vostè m'escolti. Per penós que en sigui, m'ha d'escoltar. Parli. Es tracta de la mort d'en Peter. Vostè m'ho va dir el primer dia. Aquella mort Déu no la volia. Tenia raó, Estela. Fou un home el que ho va fer. I aquest home és aquí.
Com ho ha descobert? Jo no he acusat a ningú. No puc acusar-lo. I si ho fes un altre, jo diria 100 vegades que és mentida. Encara que hagi destrossat la meva vida, ha de ser així. Perquè ma germana i el seu fill estan entre els dos. Però de qui està parlant? D'en Christian! Sospita d'ell? Tant de bo fos una sospita, però no. Jo des d'aquella finestra vaig reconèixer el seu vestit. Jo mateixa de matinada vaig fer desaparèixer les petjades de les seves sabates. M'he mossegat les mans callant dia a dia, mentre l'ànima se'm trencava a crits. I ara vol vostè desfer la meva obra? No. Per aquest fill, Ricard. Faci-ho per ell. Ara menys que mai. Sabent el que pensa, seria el més covard dels homes si callés un moment més. Estela, jo... Estela! Espera, Estela! silenci, sisplau. Estela! Què passa? Alguna desgràcia a casa teva? No has sentit la campana del far? En Christian havia sortit a provar el timó nou. Una onada l'ha arrossegat, llançant-lo contra les roques i obrint-li el pit. És greu? Això he preguntat a tots, però ningú respon. I tots baixen els ulls. Jo sé què vol dir quan els homes callen entorn la sang. I ell? Ell? Ell sols diu un nom. El teu. No el pots deixar morir així. En Christian et crida. Ningú vol parlar, només a tu. Només a mi. Vol deixar-nos soles un moment, sisplau? Perdó. Te n'adones del que això significa, Frida? Si en Christian es sent morir i em demana, només pot ser per dir-me una cosa, que és ell. És ell. T'ho ha confessat. No en tenia necessitat. La tarda que vaig sortir d'aquí maleïnta, ja duia l'espina dintre. No vaig parar de pensar i un seguit de coses feren la cadena. Llavors, vaig comprendre per què quan parlava donava la sensació d'estar pensant en una altra cosa i per què se li apagava tantes vegades la pipa entre les dents. I aquells insomnis de 100 nits amb els ulls clavats al sostre. Tot allò em negava a creure-ho. Ara, ja no em puc dubtar. Torna al seu costat. Li dius que jo ja ho sabia i que seguiré callant. Però no m'obliguis a sentir-ho. Has de ser tu mateixa. No entens que el que sent en Christian no és la por a la mort. 100 vegades l'ha desafiat a la terra i en el mar sense tremolar ni tan sols. És una altra por, més fonda, que sols una paraula és capaç de guarir. I aquesta paraula no li pot dir ningú més que tu. Per tots els nostres records, Estela, no li neguis. Pobra Frida, no m'imaginava que l'estimessis tant. Tampoc jo. Creia que aquesta veritat em separaria d'ell i precisament ara que el veig desfet, culpable i tremolant, ara és quan sento que l'estimo més. Li duré l'única força que puc donar-li. Anem. Christian. És possible? Bona tarda, Ricard Jordan. Tu aquí? Massa tard per enganyar-me una altra vegada. Ara ja sé tota la veritat. Jo no vaig matar a Peter Anderson. Tu sabies el que anava passant a aquella hora i en aquell lloc. Per què em feies creure que jo era l'assassí? Tranquil. Per aixecar-me la veu no tindràs més raó. Què és el que et proposaves? Parla. Ja et vaig dir que es tractava d'un experiment. I fins ara no m'ha sortit del tot malament.
Els teus experiments no compten. L'únic que és clar és que jo no vaig matar. Tot fou obra teva. Meva. El que pot disposar de la vida i de la mort no sóc jo, és l'altre. Això fins a la manera no ho sap. Només els que heu llegit molts llibres oblideu les coses més senzilles. Qui el va matar, doncs? No ho saps ja. En Christian. Sols en Christian. I si tu mateix ho confesses, què vens a buscar ara? Jo estic lliure de culpa. Ai, aquí és on vas errar. No has matat, d'acord, però has volgut matar. I per mi aquesta és la veritat, cabal. Ja et vaig dir aquell dia que aquest material no m'importava. El meu món és el de la voluntat. Però el meu el dels fets. I per un mal pensament no hi ha cap llei ni tribunal a la terra que pugui castigar-me. Les teves mans no mataren perquè en Christian es va avançar, però la veritat és que vas voler matar. Sí o no? Veritat. I els diners que vas rebre a canvi foren de veritat. Sí o no? Veritat. I el remordiment que tingueres després que ara mateix et duia a confessar-ho tot. I l'esperança que tenies que en Peter Anderson fos un canalla per justificar-te tu mateix. I aquell afany que et feu venir fins aquí, com arrossega tots els criminals fins al lloc del crim. No és tot veritat. Ara ho comprenc. Aquest era el teu experiment? Sols la primera part. Però queda la segona, la més greu. El pagament de la culpa. Renuncio a tot el que em vares donar. Emporta't el teu diner brut fins l'últim cèntim. No n'hi ha prou. Els diners ja fa temps que no et serveixen de res. Què vols, doncs? A què vens? A recordar-te'n que el teu contracte segueix en peu. Aquí hi ha assignada la voluntat del crim. Quan arribi l'hora, jo presentaré comptes. I què diu aquest contracte? Poques paraules, però clares. Ricard Jordan es compromet a matar un home. Sense sang. Sense sang. Està bé. La millor manera de liquidar un contracte és complir-lo. He promès matar i mataré. Aquí. El mateix que va signar aquest paper. Recordes el dia que vas venir al meu despatx? Ja hi trobares un home disposat a qualsevol crim. Un traficant de la suor dels altres. Un home capaç de llançar al mar collites senceres sense pensar en la fam dels demés. Contra aquest estic lluitant des de que he arribat aquí. Contra aquest lluitaré tota la meva vida. I el dia que no quedi en mi ni rastre del que vaig ser, aquell dia, Ricard Jordan haurà matat a Ricard Jordan, sense sang. Ja som dos en el món de la voluntat. No ho esperaves, veritat? No, sincerament. El que va signar aquest contracte era tan diferent. Qui t'ha donat aquesta força? Ella. Ella. Fins que no vaig arribar a aquesta casa, no sabia el que era una llar. Fins que no vaig conèixer Estela, no sabia de veritat què era una dona. M'ho temia. L'amor. Se m'oblida sempre aquest detall i és el que em fa perdre sempre. I què esperes ara? Res. Ara tot el que fes contra tu seria en va. Té. El teu contracte. Llàstima. Era un bon negoci. Pobre diable. T'has quedat desanimat, oi? No té importància. En un ofici com el meu estic acostumat al fracàs. Ja ho veus. Vaig venir a perdre la teva ànima i t'he posat sense voler en el camí de la salvació. És per jubilar-se d'una vegada. Puc demanar-te una mercè d'amic a amic? Digues. No diguis a ningú el que ha succeït entre nosaltres. A la gent li agrada veure'm en ridícul. M'ho promets? Promès. Bona nit, Ricard Anderson.
Hi ha alguna esperança? Qui pot saber-ho? Les roques li han obert el pit, però en Kristen és més fort que les pedres. Ara ja està tranquil per esperar-ho tot. La vida o la mort. No em podia imaginar que una sola paraula tingués tanta força. Perdó? Perdó. Sembla que no és res, però quant de pes té en certs moments. Pensava que no seria capaç de dir-la, però quan ha caigut dels meus llavis, no sols en Kristen li ha dut la pau. Jo mateixa m'he sentit més neta i més forta. La sirena altra vegada. Però què espera? El vaixell és a punt d'anar-se'n. On has d'anar? He sabut que he perdut tota la meva fortuna. No tinc cap país que em cridi, ni un sol amic que m'esperi. Però la seva vida és allà. Estel, jo no sóc un estrany que ve a comprar el seu somni per diners. Ara sóc un home sense més riquesa que les mans, tal com es ve al món. Deixi'm treballar al seu costat i ser un dels seus. Aquí? No s'enganya vostè mateix. Creu que es podria acostumar a aquesta pobresa? No hi ha res que un home no sigui capaç de fer quan una dona l'estima. No ho sap. Ho sé. Aquesta és la seva gran força. L'única que pot fer sortir de nou al mar totes les barques i plantar novament l'or de rosers. Estela. Té les mans gelades. Està tremolant. No és res. El primer dia de sol sempre fa més fred de nit. Encendrem el foc junts? Li serveix aquest paper? Ja no. Gràcies.